Margaret Keenan, de 90 anys, s'ha convertit en la primera persona a vacunar-se de la Covid-19 al Regne Unit. Amb aquests aplaudiments celebraven avui a l'Hospital Universitari de Coventry, al centre d'Anglaterra, la primera vacunació al món de l'antídot desenvolupat per la farmacèutica dels Estats Units, Pfizer, i el seu soci alemany, BioNTech. La dona ha rebut la primera dosi. En 3 setmanes haurà de posar-se la segona. Estic contenta d'haver-ho fet i ara espera animar tothom a vacunar-se i intentar fer el millor per desfer-nos d'aquesta cosa terrible, explicava aquest matí la pacient. I aquest home, de nom William Shakespeare, ha estat el segon a rebre el vaccí de Pfizer. Tots dos formen part del primer grup de població que rep la vacuna al Regne Unit, després que l'organisme regulador britànic l'aprovés la setmana passada. Una 50ena d'hospitals britànics comencen avui la vacunació als majors de 80 anys i empleats del sector sanitari i de llars d'ancians. Es calcula que per aquesta primera setmana hi haurà disponibles 800.000 dosis a tot el país. D'acord amb les autoritats, la vacuna és efectiva 7 dies després de subministrar-ne la segona dosi, tot i que 12 dies després de la primera, la persona vacunada ja té alguna classe de protecció. El Regne Unit ha adquirit 40 milions de dosis, que permetrà vacunar 20 milions de persones. El país ha estat un dels més castigats d'Europa pel virus, amb més de 60.000 morts confirmats des de l'inici de la pandèmia.